Hola, bones tardes. Estem avui aquí en el Club del Diari de Mallorca per fer una entrevista en el reconegut economista i catedràtic Arcadi Oliveres, que ha vengut a donar una xarra a parlar sobre solidaritat mundial en temps de crisi. Anem a veure el que mos diu. Jo diria que no únicament un 0,7, m'atreviria a dir que almenys 10 vegades més del 0,7. Perquè si bé és veritat que nosaltres donem, o donàvem, perquè ara últimament ja es dona menys, en aquests països, també és veritat que ells, per altres conceptes, ens donaven a nosaltres molt més. Només posaré un exemple. El pagament del deute extern que aquests països tenen contret amb nosaltres, la quantitat de diners que ens envien cada any per fer front a aquest deute, que no han contret ells, que han contret els seus dirigents polítics, corruptes o el que sigui, suposa per cada un d'aquests països una sortida de diners que és, en general, 6 vegades més gran que la que ells reben en concepte de cooperació. Per tant, encara que aquest 0,7 el donguéssim, ells ens donen 6 vegades més. Per tant, si volem que de debò els fluxos vagin de nosaltres cap a ells, hem de donar bastantes quantitats. I ja fa temps que s'ha calculat que almenys, aquest 0,7 hauria de ser 7 i no 0,7. És que jo crec que no es pot enfrontar una cosa amb una altra. La solidaritat és necessària aquí i en el tercer món, en els dos llocs. Tant en uns països com en uns altres la gent té dret a viure dignament. Nosaltres estem travessant dificultats enormes. L'atur, l'aturada de les pensions, els retalls a les universitats, a molts llocs significa una crueltat per molta gent. Però també hem de ser conscients que la situació en què viuen aquests països és molt pitjor. Miri, jo diria que, evidentment, els drets humans s'han de respectar a tot arreu, però, en general, quan els països aquests del tercer món tenen governs corruptes que no respecten els drets humans, gairebé sempre han estat controlats, inspirats i col·locats pels països del nord, que teòricament diuen que sí que els respecten i que potser a casa seva els respectin, però que quan van a fora s'emburren completament. I per tant jo diria que les culpes les hem de buscar pels dos costats. Bé, jo diria que la major part de productes que es venen i que es compren de comerç just no fan la competència en els productes locals, perquè els típics i característics productes de comerç just són el cafè, són el cacau, són el sucre, de vegades sí que pot ser la mel o alguna cosa per l'estil, però molts d'aquests productes són aquells que històricament anomenem productes colonials, que vol dir que eren, o ultramarins, diuen alguns, que vol dir que eren països del tercer món, colonitzats per nosaltres, que ens enviaven aquests productes. I el problema era que aquests productes els hi paguem molt i molt malament, perquè nosaltres, com a compradors, tenim molta més força que ells com a venedors, i els imposem nosaltres el preu. Aleshores, amb el comerç just el que intentem és reequilibrar aquest preu. Per tant, es tracta de remunerar bé els productes aquests colonials que venen d'aquests països, però també, naturalment, pagar adequadament als agricultors d'aquí perquè la seva producció es vegi ben remunerada. Però entenc que les dues coses són compatibles. Miri, jo diria que en primer lloc el que haurien de fer els activistes és
fer-li prendre consciència a la gent de quina és la situació. Perquè qualsevol malalt, i aquest món està malalt, si no sap exactament quina malaltia té, difícilment podrà aplicar la teràpia que li convé. I, malauradament, la informació que en aquest moment ens arriba ve donada per grans mitjans de comunicació que tenen propietaris amb interessos, que tenen anunciants amb interessos, que tenen administracions amb interessos i que, per tant, no ens diran a nosaltres la veritat, ens diran aquella veritat que volen que sabem perquè la nostra opinió coincideixi amb la d'ells. I aquesta, per mi, seria la primera acció que haurien de fer, informar-nos bé. I, en segon lloc, com s'ha demostrat en moltes ocasions, un cop tenim aquesta informació i estem disposats a actuar, aleshores convé que ens associem, perquè com a persones individuals poques coses podrem arreglar. Per tant, primer, informació. Segon, associació. Tercer, actuació. I quart, perdre la por. Perquè avui en dia el que pretenen és que ens espantem amb qualsevol cosa i parem les nostres actuacions. Si els ciutadans de fa molts anys haguessin tingut por, mai s'hauria avançat gens a la humanitat. Si aquella senyora nord-americana que es deia Rosa Parks, que anava asseguda en una cadira d'un autobús a Alabama i li van dir que s'aixequés perquè ella és negra i havia de ser un blanc. Si aquesta senyora s'hagués aixecat, encara els negres avui en dia anirien drets a l'autobús. Aquesta senyora no va tenir por, es va quedar asseguda i va dir que siguin les conseqüències que siguin, jo faré això. I per tant, en resumides comptes, primer informar-nos, segon associar-nos, tercer actuar i quart perdre la por. No totes, però la major part sí. Jo entenc que dins d'una bona part de les guerres hi ha la voluntat de mantenir i de conservar aquests recursos i també, en bona part, la preparació de la guerra. Fa uns mesos, una senyora que tots coneixem i que es diu Merkel va fer unes declaracions i va dir que Europa necessita un exèrcit potent. No va dir per defensar els ciutadans, va dir per anar a qualsevol part del món a buscar les matèries primes que ens facin falta per mantenir la nostra indústria i la nostra economia. Amb això penso que s'expliquen, si no totes, gairebé totes les guerres. També és veritat que hi ha altres tipus de guerres, que potser estrictament parlant no són per recursos, jo què sé, la guerra de l'estat d'Israel entre Palestina i Israel, és una guerra que no és estrictament parlant per recursos, és per territori, o si pensem en la guerra que hi hagué a Irlanda del Nord, o la guerra que hi hagué a Iugoslàvia, veuríem que eren més aviat guerres per qüestions ètniques, per qüestions nacionals, per qüestions territorials. Però jo diria que la majoria sí que són per raons econòmiques. Miri, jo penso que la situació, sobretot amb el que fa referència als temes de medi ambient, està completament deteriorada. Hem esgotat en pocs anys, de fet en els últims 50 anys, hem esgotat el 70% del petroli que hi havia reservat a la Terra des de feia milers d'anys. Hem contaminat l'atmosfera, hem fet pujar un grau la temperatura del planeta, hem destruït la capa d'ozó, hem fet tota mena d'incorreccions. I, evidentment, això ha esgotat bastant el planeta, sobretot de cara a les futures generacions i de cara a aquells ciutadans del tercer món que mai podran gaudir d'una vida com la nostra. Ho hem destrossat. Si a més tenim en compte que, tot i havent-hi recursos suficients, s'estan morint milers de persones de gana cada dia, vol dir que aquest sistema està completament caducat. No sap respondre allò que ha de respondre un sistema econòmic. I a què ha de respondre un sistema econòmic? A cobrir les necessitats de la seva població, i no ho fa. És molt bo que hi siguin. Evidentment, no tot el que arriba d'aquests mitjans és 100% creïble ni 100% bo, però tampoc és 100% creïble ni 100% bo allò que ens arriba dels grans mitjans de comunicació. Jo penso que aquesta capacitat, aquesta llibertat d'emissió d'informació, que abans quedava concentrada en poques mans, que volien dir els editors d'un diari, que volia dir una cadena de ràdio o que volia dir una emissora de televisor, avui en dia ens ha donat la llibertat de saber moltes coses més i aquesta capacitat de que nosaltres ja no som només éssers passius que rebem la informació. Ara també podem ésser éssers actius i, per tant, la comunicació s'ha convertit en quelcom interactiu. Ells ens diuen una cosa, nosaltres, a través de les webs, a través dels blogs, a través de YouTube, a través de coses d'aquesta mena, podem donar la nostra opinió. I és molt bo que això sigui així i, per tant, soc completament favorable i em negaria rotundament que s'establissin limitacions en aquestes llibertats que aquesta digitalització ens ha donat. I que el projecte aquest, del Veig Visió, m'heu dit, ja no me'n recordo el nom? La teva visió, sigui un projecte
que avanci amb força, perquè hem d'anar precisament cap a aquests mitjans, diria jo, per poder explicar les coses a la gent. Moltes gràcies. La teva visió d'anar per aquí.